Tu, després de veure tot això, Toni, et sembla que el teu avi ara mateix està a la tomba, allò regirant-se d'alegria, perquè per primer cop s'ha vist tota la seva obra, o està lamentant que haguem obert la capsa vermella? Tinc seriosos dubtes, la veritat. No ho tinc gens clar. Jo no sé si tu, que t'has ficat molt en el cervell del meu avi també, especialment amb tot aquest procés de recerca, si tu ho tens tan clar. Jo que el vaig conèixer, no sé si que ho haguéssim ensenyat, sobretot la part de les fotografies de la Guerra Civil, li hagués fet tanta gràcia, més veient que hi ha comentaris amb diaris i al Plàcid recordo que vam estar parlant d'alguna cosa que s'ha publicat. Però al final fem allò, la seva múltiple vida, que al final són com 3 exposicions en una. Tu sempre dius que al final com era allò de... Bueno, són com 3 vides. O sigui, són 3 exposicions. És a dir, hi ha l'abans de la Guerra Civil, que és la recerca de la bellesa, la Guerra Civil, que és el bombardeig de dolor, i la tercera part, que és com viure la vida, un escapisme. Jo aquí veig quasi bé 3... És a dir, té 3 vides, el teu avi. Allò d'expansió, contracció... Expansió, perquè és el fotògraf de l'estat espanyol que a més es presenta a concursos fora d'Espanya, contracció, perquè després de fotografiar la guerra ho tanca, i un altre cop brutal expansió a través de les postals, que durant més de 20-30 anys, clar, turistes, milers de turistes envien arreu del món. Aquests són els 3 àmbits de l'exposició. Són 3 vides. Sí, de fet, la Guerra Civil està al mig, perquè de fet és quasi allò, la part central de la seva vida, però evidentment expliquem el que hi ha a banda i banda, perquè no és una vida només encapsulada en 3 anys, sinó que hi ha vida abans i vida després.